sostenible, de futur i de democràcia, destrueixen les nostres muntanyes i boscos, trasbassen els nostres rius, destrossen el nostre litoral, anihila la llengua catalana i les formes de vida tradicionals i perpetuen el sistema patriarcal, basat en la dominació dels homes sobre les dones. Som nosaltres qui continuem suportant les càrregues de la reproducció i dia rere dia patim violència de gènere, a casa, a l'escola, al carrer i al treball, pel simple fet de ser dones. El capital, dissenyat des dels centres de poder, estén els seus tentacles sobre el nostre territori, inevitablement sobre les nostres vides, interconnectades en un món injustament globalitzat, en nom del sacrosant lliure mercat. Volen convertir-nos en simples titelles, en autòmates que subsistisquen